som i estem a tot arreu, som tota la ciutat. Un projecte de ciutat que ens serveixi per avançar com a societat, amb persones que tinguin ganes de tirar endavant aquesta ciutat, que els il·lusioni, que vulguin canviar les coses, persones que volem dedicar els nostres millors anys de la vida per fer possible que Rubí sigui la ciutat que volem. I volem que us sentiu orgullosos de la ciutat i també vull que us sentiu orgullosos del vostre alcalde. I volem viure en una ciutat sostenible, una ciutat agradable per viure i eficient per treballar-hi. Podem fer-ho donant el suport a aquells que són els únics que poden atravessar pel mig el pacte que tenen Partit Socialista i Ciutadans. I això vol dir Esquerra Republicana de Catalunya a Rubí. Som els únics que ho podem fer. Per tant, és important que només tindrem aquesta oportunitat. I no podem fer que l'endemà, el dia 27, el dilluns, haguem pensat, hòstia, ens ha anat de 10, de 15, de 100 vots. I el 26 de maig, Esquerra Republicana posarà la victòria republicana en mans del país perquè el país vegi que si es pot fer a Rubí, es pot fer a tot arreu. Visca Rubí i visca Catalunya, companys!